Així que si sigueu una nova veu a Ràdio Terra, i ara que ja us hem fotut una mica el rotllo, ens volem posar sentimentals i ens ho posem encara una mica més, ens posem romàntics parlant de poesia amb un dels més punquis de la ràdio, perquè ell sempre senteix de grat i és el Jordi Martí. La boira, fredament, acaba de morir de la llum. Els llums són guaites. Encara no ho repensava sobre el llum. Bones, Jordi. Bona tarda. Amb tu volíem parlar de poesia, volíem parlar de música, per acabar tot això d'una manera més cookie, que en diem ara. Però el Jordi, com podeu veure, ha portat el que li ha donat la gana. Així va els programes, també, eh? Bé, igual, porta un plec de llibres i llavors surt un programa. O sigui que no estem convençuts que anirà bé. Jo crec que això és un plec de llibres i després, i aquí cal reconèixer la feina que fa el Xavi Emilian, que munta el programa i sense el qual ja podíem portar llibres que senzillament només sortiria veu i música de tant en tant. Però un agraïment, no un agraïment, un reconeixement al Xavi Emilian, que és el muntador i l'ensamblador del programa i realment un dels màxims creadors, a banda dels vídeos que feu vosaltres dos. A Sentiré de Grat, que és el teu programa, parla de poemes que s'han anat convertint en cançons. Per què porta aquest nom al teu programa, Jordi? Doncs no té cap mena d'explicació. Senzillament, això que estem sentint ara, que és un poema de Salvador Espriu, musicat per Miquel Laboa, i que és bastant, bé, ara potser ja no, però bastant no conegut ni popular, i a partir doncs, de que m'agradava, i de fet estava barrejat amb una cosa que m'he sentit abans, que són dos grups de nois que fan molt soroll, i que té una mica la seva raó de ser amb el fet de que és un programa de poesia, i la poesia és el viatge als extrems. Hem acabat ja des de sons inaudibles fins a cançons com aquesta construïdes amb un de poesia. Hi ha una secció famosa del teu espai que es diu Poesia i el procés, que normalment es queda buida. Tindràs més feina aquests dies o no? No crec. Se diu la poesia del procés i inclou la producció literària musical que això del procés ha tingut. I bé, la producció que jo trobo que és interessant i realment doncs fins ara diguéssim anem bastant mancats i mancades. Hi ha alguna cosa que està bé però que ja hi era abans del procés i que senzillament ara continua sonant. Estaria bé, però, que tal com diu el programa, si algú troba alguna cosa que creu que és conseqüència precisament del procés dintre de l'àmbit de la poesia o de la música i és interessant doncs, que ens ho faci arribar i després d'escoltar-ho segurament no ho posarem i deixarem aquest minut en blanc, que és una cosa que en ràdio diuen que no es pot fer però que ho fem des de fa un any i la ràdio no s'ha ensorrat, per tant, ho continuarem fent segurament l'any que ve. Què ens has portat, Jordi? Doncs jo he portat un munt de coses aquí al damunt, ho trieu valtros i no res, i diem tres coses damunt d'això que hi ha. Doncs sense mirar, de qual? Això, doncs... Bé, el programa es fa així, eh? No és cap conya ni res que sigui ara aquí. Fa així els programes cada setmana. Perquè, bé, evidentment ho faig durant un dia, perquè això ha d'anar acompanyat d'algun tipus de sonorització. Algunes vegades són, doncs, senzillament musicacions dels poemes. A vegades se parteix de la musicació i no del poema, però finalment el que acaba quedant és això. Bé, això és Baudelaire, és un poema molt fals, però que és molt conegut, que es diu l'Albatros, que diu que sovint, per esbargir-se els homes d'equipatge, capturen un albatros, magnes ocells marins que, indolents companyons, segueixen el viatge de la nau que s'esmuny sobre els avencs salins. I aquests, doncs, aquests albatros representen el poeta, no? Que el poeta, quan toca terra, és a dir, igual que l'albatros quan toca la part de dalt del vaixell, deixa de poder estendre les seves ales i per tant es converteix en un senyor que va picant pel terra.
Dic que és mentida perquè jo parteixo del fet, no jo, moltíssima gent, de que no hi ha poetes, sinó que totes i tots són poetes i que tots els textos, de fet, són poesia si qui els ha fet té intenció de que ho siguin. Ara estava passant, arribant aquí amb una botiga d'aquestes de tractaments cel·lulítics, que de fet tenia com a quatre frases posades i que ben o mal dites, acompanyades d'un so estrident o no, també són poesia. Però evidentment poesia, jo penso, de la dolenta, no? Però en aquest cas, doncs és aquesta cosa de l'Albatros. Però bé, més o menys el programa és això. I clar, això doncs té detractors i té altra gent que l'escolta de tant en tant. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi. Moltíssimes gràcies a vosaltres.